l'associació Vi per Vida celebra el seu primer aniversari. Un any des que el sumiller Xavi Ayala, expresident de l'Associació Catalana de Sumillers, entre moltes altres fites del seu currículum i la seva família, van decidir fundar-la amb l'objectiu de recaptar fons per la recerca sobre la metàstasi del càncer mitjançant activitats solidàries relacionades amb el món del vi. Els beneficis que s'obtenen d'aquestes activitats es destinen a l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona, del qual n'és cofundador i president del comitè científic assessor, el doctor Joan Massaguer. El vi per mi és... Vida. En un vi busco... Sobretot compartir-lo, gaudir-lo i tastar-lo amb les persones més estimades, a vegades, però també amb persones que només vulguin fer això, que és compartir-lo i tastar-lo. El millor maridatge. El millor maridatge és aquell vi que, sense combinar aparentment amb res, fa que tinguis una estona, una vetllada, una tarda, un migdia espectacular, excepcional, amb aquell vi i amb aquella estona. Un moment pel tas de vi. Un moment per tastar un vi. Jo t'hauria de dir que després d'haver esmorzat, tranquil·lament, tastar-lo, però jo penso que el millor moment per tastar vi en modo amateur, no tant en modo professional, és quan ha acabat el dia, quan estàs a casa o quan estàs en un restaurant, en un bar, poder tastar alguns vins amb la calma i la tranquil·litat de saber que ja ho tens tot fet per poder només anar a descansar després. Una vinya, un paisatge. Una vinya complicada, perquè hi ha diferents vinyes del nostre país que són espectaculars, hi ha diferents zones del nostre país que tenen grans vinyes, però una vinya que tinc molt present, molt sovint al cap, és una vinya d'alta muntanya, a uns 2.000 metres d'altitud, molt a prop de Sort, on no només hi ha vinyes, sinó que també hi ha pau. Un consell per qui tasta per primer cop un vi. Que escolti, que no tingui cap mena de prejudici, i no només això, sinó que es deixi guiar per la persona que li està donant a tastar aquell vi i que és la persona que en definitiva té que escoltar. Els joves tornaran a consumir vi, sí? Els joves tornaran a consumir vi, sí, segur, perquè cada vegada més aquesta pràctica o la cultura del vi en general és una cultura que està més a l'ordre del dia i cada vegada hi ha més gent jove que està al voltant o que vol aprendre o que vol conèixer diferents tipus de vins. Xavi, per què no ens expliques una mica com va néixer Vi per Vida? Doncs Vi per Vida neix en una època de la vida, mai tan ben dit, on, degut a una sèrie de circumstàncies, decideixo fer una aturada en la meva vida professional i no només això, sinó que tornar una mica als orígens, no? Tornar una mica a casa. Jo soc de Lleida, en aquella època estava treballant aquí a Barcelona i decideixo descansar, doncs perquè el ritme, com bé sabeu, el ritme que hi ha en el món de la restauració i de l'alta restauració és molt alt. I neix de la casualitat i de l'atreviment, de la casualitat d'escoltar la notícia on el doctor Joan Massaguer, des de Nova York, comença a desxifrar els primers mecanismes sobre la metàstasi i el fet de que això surti en antena, surti com a notícia, jo tinc l'atreviment, com et deia, de fer-li un mail i la resposta és una sorpresa al cap d'un quart d'hora, on em comenta que la meva idea de fer un tast benèfic o un tast solidari per recaudar fons per donar-los a la investigació, doncs és una molt bona idea, però que jo volia donar els diners a la Fundació Kennedy de Nova York i ell em va dir no els donguis a la Fundació Kennedy perquè nosaltres als Estats Units tenim 500 milions de dòlars per investigar. És un bon pressupost, diguéssim. Molt alt. I el que és a Catalunya i a l'estat espanyol en general doncs seran més necessitats. I llavors ell em va adreçar a l'IRB de Barcelona, que és cofundador i assessor, i allà vaig conèixer la gent de l'IRB, els vaig explicar la notícia i va ser un part llarg, perquè va ser en diferents dies, però allí va ser com va acabar de néixer l'associació. A més, un pensa que a vegades quan contacten amb aquestes grans figures, amb aquests grans investigadors com el doctor,
Que trigarà molt en contestar o que costarà molt en respondre a aquest correu? Jo penso que penses que et contesti la secretària i que deu tindre una plantilla amb un Word allà guardat al seu ordenador i que et conteste molt educadament que moltes gràcies però que no et poden atendre o alguna cosa algun d'aquests missatges així, no? Que al final no va ser i va ser sorprenent perquè una de les responsabilitats que té el doctor Massaguer dins de l'associació Vipervida no només és que és l'inspirador o l'instigador, sinó que també ens va batejar, no? Li va agradar, vam estar creuant-nos 4 o 5 mesos els dies següents, com et dic, abans d'anar a parlar o anar a contactar amb la gent de l'IRB a Barcelona, amb el doctor Guinovar, amb el Joan Guinovar, i ell em va dir, per què no li dius Vipervida? I vam començar a donar-li una mica de forma al que ara és el projecte. Home, és un nom ben bonic. Segur que la lluita contra el càncer és una d'aquestes coses que tots és fàcil ser sensible amb aquest tema, no? Tots hem viscut situacions pròximes, malauradament. Sí, de fet el fet d'anar molt adreçat a fer alguna cosa per l'estudi de la metàstasi, que al final la nostra associació, als estatuts surt que és una associació on realitzem tastos de vins solidaris per recaudar fons per donar-los a investigació de la metàstasi. És degut a que, com molta altra gent que ens està veient segurament i com la vida mateixa succeeix, el meu pare va morir d'una metàstasi fulminant degut a un càncer de pulmó quan jo tenia 11 anys i des que vaig decidir ficar-me al món de l'hostaleria i vaig veure diferents llocs, diferents subhastes benèfiques o diferents accions a través del vi amb un fons solidari, em va vindre al cap que era el moment de fer alguna cosa. I crec que el vi català més ha respost molt bé. Feu un any, ara? Sí, ara just hem fet un any, a finals de març hem fet un any. Per celebrar-ho hem fet la donació del xec de les activitats realitzades el primer any, que van ser 2. Aquest moment devia ser, no? Tot lo recollit, per fi. Bueno, va ser molt emocionant perquè vam poder conèixer i vam poder compartir taula amb el doctor Massaguer després d'un any de recolzament i va ser emocionant perquè es barregen moltes coses, no? La solidaritat dels cellers i la solidaritat de les persones que quan els anem a demanar des de fer un vídeo o a fer un cartell o a imprimir-nos unes samarretes, fiquen tot el seu entusiasme i tota la seva passió en fer-ho. Però no només això, sinó que també l'esforç i els nervis que es passen perquè marquem unes expectatives molt altes, no? Perquè si no marquem expectatives altes no podem fer grans coses mai, no? Llavors, els tastos que tenim previstos són tastos multitudinaris. Explica'ns una mica quines són les properes dates dels tastos, perquè volem anar tots. Farem 3 tastos aquest any. L'any passat en vam fer 2, com t'he comentat abans, aquest any en farem 3. El primer serà el dia 10 de maig, la segona setmana, el segon diumenge de maig, dins de la Fira de Vins del Vi Gralla, a Llorenç del Penedès, la Fira de Vins del Baix Penedès. Un tast per a unes 250 persones, on es tastaran 5 vins més alguna sorpresa. Déu-n'hi-do, 250 persones també, eh? Sí, continuem amb els tastos multitudinaris. Sí, fem pagar 5 euros per tast, o recaptem 5 euros per persona que ve al tast. Llavors, si volem fer un gran gruix de diners, hem d'anar omplint a poc la bossa. Llavors, són 5 vins més alguna sorpresa, com et comento, tots d'ells vins de la DO Penedès, a les 5 de la tarda a la Comparativa, que és una sala polivalent que hi ha dintre del poble de Llorenç del Penedès, on acaba just la Fira del Vi Gralla. Molt bé. Però el segon serà el que fem a casa, el segon serà el segon tast que fem a Mollerussa. Començarem a fer la roda, en aquest cas, i ho fem el dia 23 de maig, a les 6 de la tarda al pavelló Firal, aquest ja és per 500 persones, està previst, i estem acabant de perfilar què farem. En la primera edició vam tastar un vi de cada una de les 7 subzones de la DO Costes del Segre, és a dir, 7 vins, i aquest any estem acabant de pensar si continuem amb aquesta inèrcia o fem un tast de vins barrejant vins de diferents DOs o fem un vins només de vins de la DO Costes del Segre. Veurem. I al darrer no tenim data encara fixa, però serà a finals de novembre, principis de desembre, a l'entorn al poble de Calella, perquè vàrem fer el primer tast fora de Mollerussa durant el 2014 a Calella i volem agrair d'aquesta manera no només a les institucions i a l'alcaldessa, sinó que a totes les persones que el van fer possible i que varen participar
volem tornar-hi per si algú es va quedar amb ganes de venir, que pugui assistir-hi, també per unes 500 persones. Però fins i tot ja esteu pensant en exercicis posteriors, no? Amb el 16, amb el 17... Sí, de fet, el 16 també està ple, el calendari del 2016 també està ple, no està confirmat, però un serà també en un entorn d'una fira de vins, també a Tarragona, no desvetllem a on, perquè encara no està confirmat. Començarem a fer quinieles, ara. Sí, a Mollet, s'ha de mirar quines fires es fan i veure on pot ser. El segon serà també a Mollerussa, a finals de maig, sempre, i un tercer no sabem encara si ens apreta molt o no la gent de Calella per fer el tercer del 2016, però sí que està clar que el tornem a fer amb l'àmbit de fora de Mollerussa. Intentarem sempre fer 3 tastos. Vàrem començar volent fer un tast, després vàrem dir no, això ho hem d'exportar, hem de fer alguna cosa fora de Mollerussa. I fa 1, fa 2. I ara pensem que hem de fer sempre un com a activitat al voltant o en el programa d'una fira de vins, un altre sempre a Mollerussa i un tercer a fora. Veurem si també serà al marc d'una fira de vins o no. Però no és l'única manera de participar en l'associació, fer un tast, hi ha més maneres. Hi ha més maneres. Una segona manera és comprant una samarreta com aquesta, que per 15 euros l'enviem a qualsevol punt, són 10 euros més els gastos uns 5 euros més menys de gastos d'enviament, l'enviem a qualsevol punt de Catalunya, i després ara estem fent diferents, o acabant de tancar diferents fórmules que són mitjançant la compra de vins. Vins que estem fent de la collita 2014, hem fet un vi amb el celler Ate Roca, de la zona del Penedès, que serà un vi, una edició especial, serà un macabeu, no serà un xarel·lo, que pot ser més característic del Penedès, sinó que serà un macabeu que es fa sense llevat i acabat amb bota, d'acord? Unes 4 botes vàrem poder tastar, vàrem beure i vàrem tastar fa unes setmanes enrere amb la família de Torelló Roca. Aquest serà el vi del 2014 que sortirà després del tast de Mollerussa. I ja estem començant a treballar amb la gent dels cosins, amb el Marc i l'Adrià, per fer el vi per vida de la collita 2015, d'aquesta collita, que intentarem que surti el 2016. I estem fent aquesta altra manera, que també és una bona manera, relacionar-nos no només amb fent tastos i donant a conèixer aquests productes al consumidor final, perquè no són tastos que estan previstos per experts ni gent entesa, sinó que per consumidor final, i no només això, sinó que els cellers que estan acollint-ho molt bé i volen participar d'una manera més activa, i estem fent petites edicions especials per poder sortir al mercat, per poder vendre, per continuar recaptant fons, però la idea és sempre el format popular perquè arribi a tots els públics. Per poder comprar la samarreta, per poder comprar algun d'aquests vins que ja ens anunciaves, entrem a la pàgina web, com ho fem? Sí, podeu entrar a la pàgina web, que és vipervida.cat, o fer un mail a info@vipervida.cat, o el primer que teníem, que és vipervida@gmail.com. A poc a poc ens hem professionalitzant també, i amb algun d'aquests, amb aquests dos mitjans ens ficarem en contacte amb la persona que ens envia el mail i li farem arribar. Xavi, jo crec que hem pres nota tots de com ajudar, però jo no vull desaprofitar l'oportunitat que estiguem xerrant aquí, i més ara que més has viscut amb el suport, jo crec que gairebé diria de tot el sector, per l'associació. Com m'estàs veient el vi català en aquest últim any, que s'ha agafat una altra perspectiva? Seré molt franc, Home, és el que esperem. Com he sigut abans a l'entradeta que hem fet de les 7 preguntes, ostres, penso que s'estan fent molt bé les coses a casa nostra, però no ja des d'un punt de vista purament passional o purament de territori, de que soc d'aquí i com que el vi d'aquí és el millor. No, sincerament penso que estem una mica a l'avantguarda, estem una mica al capdavant de molts dels cellers de l'estat espanyol, perquè altres zones d'Europa ja hi ha zones punteres dins d'aquests països que altres zones segueixen, però penso que podem estar orgullosos, i no és des d'un punt sentimental, sinó que des d'un punt tècnic, des d'un punt específic de quan tastes diferents vins que es fan aquí i es fan a fora. Un exemple molt clar
i que potser tots tenim més en ment perquè són els diferents vins que estan sortint a la llum i que cada vegada són més acceptats i demanats pel consumidor final. Els vins negres, que són vins negres fets amb varietats nostres i no només fets amb varietats autòctones, sinó que vins negres sense concentració, sense extracció, intentant donar tota la riquesa aromàtica i gustativa de la varietat. Això fa que hi hagi una diversitat dintre del país, amb la qual és diferent del que està passant a la resta de l'estat espanyol, a moltes zones de la resta de l'estat espanyol, no a totes, perquè n'hi ha moltes altres que també n'hem de prendre nosaltres, però a moltes de les altres zones de l'estat espanyol el que es vol buscar és un model de vi i fer una còpia amb una varietat, mateixa varietat, però l'únic que canvia seria la persona que el fa i la DO. Llavors aquesta riquesa que nosaltres tenim és cultura, i aquesta cultura és la que hem d'anar explicant, i aquesta cultura és la que jo penso que també veu el consumidor i que farà i fa que cada vegada més a casa nostra els nostres vins siguin més demanats. Sí, la veritat és que les estadístiques per fi... Una mica és tot això, una mica és tot això. Jo crec que ens has fet una bona radiografia. Hi ha moltes altres coses, però també una altra a destacar, perdona, seria que la introducció de la gent jove en el món del vi, sobretot en l'elaboració del món del vi, que fa que també siguin partners a l'hora de que la gent jove que no està dins del vi pugui començar a conèixer els vins. És una de les assignatures, no? El qüestionari també ho parlàvem, és segur que una de les assignatures. Xavi, enhorabona per aquest any de Vi per Vida, per molts anys, Vi per Vida. Moltes gràcies. Tot el que necessiteu des de l'Àvia Catalunya ja ho sabeu. Perfecte. I no ens perdrem aquests tastos. Esteu convidadíssims a venir i assistir i a dir la mostra.